aquella il·lusió, aquella ingenuïtat, segons com, no? Aquella ingenuïtat, doncs, escolta, farem una Espanya que serà això i allò i allò, no en sé più, això no va bé. I la perspectiva és que no hagi d'anar bé, no? Jo soc un patriota català i soc un patriota europeu. Espanya liderarà Europa? No. Itàlia liderarà Europa? Perdoni, però dir, tampoc. Mi permetto finalmente di non Bé, m'agradaria dir que no estic d'acord, repeteixo, no estic d'acord amb el president Pujol. El moviment dels indignats, de tota manera, jo no crec que desemboqui en res de tipus polític, és una opinió personal. L'opinió dels indignats, el que podria ser que desemboqués és en una versió, una certa versió de lo que va ser el 68. Del 68 no en va sortir cap partit polític. I el 68, l'endemà del 68, va venir el De Gaulle i va guanyar per majoria absoluta. Si ricordo un nome internazionale. Però ara teniu algun líder al cap dels indignats? Segurament no. Estan utilitzant una pràctica que a mi m'ha trasbalsat. I la pràctica que fan servir és que aquestes persones del moviment dels indignats no parlen més de 3 minuts cadascú. Per què? Doncs perquè no volen ser líders. L'únic que volen és protestar. S'aturen al nivell de la protesta, però no passen a la proposta. O bé, si no es troba una solució, i deixant de banda una eventualitat, una opció que és perfectament legítima i més tal com van les coses, que és la independentista, però que ara no la plantejaré aquí, i que té una viabilitat molt complicada, com a mínim, evidentment, el que hi ha, donada aquesta pèrdua de fe en un projecte espanyol, parlo en termes personals, que quedi clar, que no comprometo absolutament a ningú, ni cap grup polític, ni res, parlo d'en Jordi Pujol i prou. Però aquesta decepció, evidentment, doncs, ha de trobar alguna sortida, no?